L'estiu de 2012, Rudy Fernández abandonava Denver amb destinació Madrid. En aquell moment començava un trajecte que va camí de ser llegendari. Ja són 6 anys de blanc i en seran com a mínim 2 més. El club ha anunciat amb un comunicat la renovació de l'Alep Almasà, que continuarà sumant punts i fent vibrar al Withing Center. Rudy s'ha guanyat la renovació a pols després d'una temporada en la qual ha anat de menys a més. Si algú podia tenir algun dubte de la seva continuïtat, els 27 punts que va anotar el partit que donava el títol de Lliga al Madrid varen acabar de convèncer tothom. Rudy, MVP, MVP. L'MVP de la final havia de seguir al club. La connexió balear amb Sergi Llull seguirà lluint. Amb 33 anys, Rudy rebaixarà el seu sou, però continuarà sent peça clau a la pissarra de Pablo Laso. Amb la maduresa, ha après a cuidar el seu cos i ha passat de ser una piconadora ofensiva a convertir-se en part indispensable de l'engranatge defensiu de l'equip. De blanc, ja s'ha ficat a la butxaca 4 lligues, 4 copes i 2 eurolligues. Però Rudy encara té corda per estona. Els aficionats blancs estan d'enhorabona.